Bon dia, benvinguts al programa Tinc Gana. Avui farem pa de pessic que estic amb l'Àlvaro Martínez. Us l'anem a passar els ingredients. Tenim mantega, 200 grams de farina, amb llevadura, després 250 grams de sucre, extracte de vainilla, després 4 ous, el motlle, la clara i el rovell. Ara estem muntant la clara fins que surti espuma. I ja està, ja hi ha l'escuma. Mentre l'Àlvaro està muntant la clara, jo estic ficant els 250 grams de mantega a un bol. Hem batut la mantega i ara afegirem el sucre. Ara afegiré el rovell d'ou a la mescla. Ara afegirem la clara. Ara ho barrejarem. Ara passem la farina per un colador perquè no es formin grumolls. Ara barregem la mescla. Ara posarem l'extracte de vainilla. Per donar gust. Ara posem tota la mescla al motlle. I ho escampem. I aquest és el resultat!